L'Ajuntament de Tortosa ha signat el contracte de compra dels terrenys per al nou hospital. Uns terrenys que estan ubicats al pla parcial Camí de Roquetes, entre quatre camins i la zona que delimita amb el municipi veí. S'han adquirit fins a 12 parcel·les que sumen un total de 43.315 metres quadrats i que han tingut un cost de 615.000 euros que ha assumit l'Ajuntament de Tortosa en la seva totalitat. Des del consistori s'ha destacat que són uns terrenys que compleixen amb els requisits que des de la Generalitat s'han demanat. A més, s'ha iniciat també els tràmits per a la modificació del planejament urbanístic perquè passen a ser sol per equipaments i no per habitatges tal com constava fins ara. El següent pas, segons ha indicat l'alcaldessa de Tortosa, Meritxell Roger, és posar els terrenys a disposició del Departament de Salut per a executar els tràmits per fer realitat el nou hospital, una actuació que anirà en paral·lel a l'ampliació del Verge de la Cinta. Com dic, són uns terrenys que són clau a l'hora de poder escollir, de poder acollir aquest hospital. Estan dintre d'un pla parcial al qual ja l'Ajuntament hi tenia terrenys. Per tant, ara hem adquirit aquests 43.315 metres quadrats, però fa que amb aquests metres tinguem ja 72.000 metres quadrats, que és l'àmbit del pla parcial i ja propietat de l'Ajuntament de Tortosa. Lo único que me gustaría es volver a destacar la importancia que le damos a esta operación, porque cumple el doble objetivo de Sareb, de por una parte desinvertir para de esta forma llevar a cabo el repago de la deuda, pero llevar a cabo políticas de sostenibilidad y de utilidad social, y en este caso con la utilización de los terrenos para la futura construcción de un hospital para la comarca, pues me parece que es un ejemplo, digamos, como pocos, de esta nueva labor que está llevando a cabo Sareb.